Del 3 al 19 d'octubre, a la Capella de Sant Corneli, s'hi pot trobar l'exposició Homenatges de Víctor Busquet i Charo Horta. Es tracta d'una exposició conjunta, dedicada a la representació de personatges rellevants utilitzant dues tècniques artístiques molt diferents, el dibuix i l'escultura. Charo Horta ha utilitzat la terracota per la creació d'escultures dels principals ciments de la ciència universal, com ho van ser Newton, Darwin, Einstein i Galileo Galilei. Vam fer una cosa que en diguessin homenatges. Llavors, esclar, jo sóc més, diguem, de localista, no? Llavors el meu tema doncs, es va recórrer a la cultura catalana, en tots els seus nivells, i els bustos són més de científics, físics, etc., més universals de tota la vida, no? I els dibuixos són d'escriptors, de pintors, de catalans. Víctor Busquet ha utilitzat la tècnica del grafit per homenatjar creadors que històricament han donat glòria a la cultura catalana. Als autors els agradaria més participació. Falta gent, falta més assistència, falta que la gent respongui. Suposo que moltes altres coses que es fan a Cardedeu, no? Però, esclar, evidentment, si has de tenir alguna queixa, em queixo d'això. Es podrà visitar l'exposició d'homenatges fins diumenge 19 d'octubre.